Doncs bé, jo crec que dels primers 5 minuts ja s'ha vist la declaració d'intencions, no? De dos equips que el Levante, l'Atlético Levante, perquè s'està jugant la permanència, i nosaltres doncs perquè volem agradar, perquè volem competir bé. I ja els primers 5 minuts jo crec que ja s'ha vist que ja ha començat nosaltres atacant-se en vertical, ells generen ocasions de gol, ens han tirat moltes accions a pilota aturada, i crec que nosaltres hem estat més encertats posant-nos per davant en el marcador, i això ha fet doncs que el guió fos nosaltres costant-nos una mica tenir més la pilota, ells portant més la iniciativa. Sí que és veritat que han arribat bastant a l'àrea, han arribat bastant amb accions de pilota aturada també, però jo crec que nosaltres hem tingut ocasions molt, molt clares com per haver-nos posat 2-0 per davant i evidentment doncs, tancar el partit, però no ha sigut així. Al final, doncs, una acció relativament desgraciada, doncs, s'ha produït l'empat. No, sempre que se suma, i avui hem sumat un, això és el primer. I el segon és que jo crec que hem de contextualitzar el partit, hem de veure les baixes que hem patit. A més, hem tingut doncs, la desgràcia de les últimes hores doncs, que Pibe s'ha lesionat a l'últim entrenament, Miquel Atur ha tingut una indisposició, llavors hem tingut que convocar Carlos Gilbert com a premi també, no? Un jugador que portava bastants mesos sense poder competir per una lesió, i evidentment doncs, que nosaltres avui anem molt, molt marmats en aquest aspecte i content perquè hem donat un bon nivell, hem competit bé i amb una mica d'encert doncs, podíem haver aconseguit els 3 punts, però és el que dic sempre quan els que em coneixeu, que s'ha sumat un punt i s'han fet 47 i així fins al final. Doncs no, perquè nosaltres ens hem de centrar en el joc, és una cosa que ens ha passat tota la temporada, però sí que és cert que en aquestes situacions ens penalitza nosaltres sempre molt. Patim moltes targes, moltes segones targes, les expulsions, que és un fet ja que comença a molestar, però bé, en aquest aspecte no és fàcil arbitrar, però tots sabem quins són els equips de segona B que més expulsions pateixen, i solen ser els filials, no? Quan normalment són els equips que poden proposar una mica diferent, no? A nivell de joc. Llavors, sí que es pot notar aquesta intenció, però jo crec que nosaltres hem generat molt com per poder haver guanyat el partit i de totes maneres doncs, aquesta tranquil·litat o aquesta paciència fa que també s'obrin els partits i donis opcions als rivals. No, sobre aquest aspecte no tinc res a dir, perquè està organitzat així fa moltes temporades ja i és que no es variarà. Jo crec que és més fàcil, o entenc que és més fàcil, adaptar-se al que hi ha, i el que hi ha és que els filials hem de competir segona divisió B, i per la geografia en la que estem ubicats cada equip doncs tenim uns grups, i en aquests grups hi ha uns rivals que tenen uns camps i ens hem d'adaptar. Fins que la gent que decideix no variï aquesta norma, doncs no ens queda una altra que acceptar-ho. Doncs primer intentant veure quanta gent tenim recuperada, com estem a nivell de lesions, perquè ara mateix doncs, estem amb 14-15 jugadors disponibles i és un fet que la veritat és que ens està perjudicant bastant. I un cop veiem la gent que tinguem, doncs preparar el partit, juguem contra el Collano, un equip molt competitiu, sobretot com a local, el Collao, un camp doncs, que tradicionalment sempre hi va molta gent, i serà un partit molt, molt atractiu per nosaltres per seguir mostrant-nos i donar una part final de temporada el més positiva possible. Doncs bé, demà passarem al parte perquè hem volgut esperar aquestes 48 hores. En principi va ser una acció fortuïta que es va realitzar ell sol, el genoll, i en principi no sembla de gravetat, però esperarem el dilluns acabar de valorar-ho.